Vanessa Pleguezuelos, del Departament de Promoció, soc tècnic en facultats i per tant promotora en el col·lectiu jove. Avui estem a la Facultat de Biologia i us explicaré com planifiquem una campanya de donació de sang. Setmanes abans de la campanya, des del Banc de Sang hem planificat un horari i una previsió de donants que vindrien aquests 3 dies de campanya. Això que suposa després poder establir quin equip sanitari vindrà a la campanya. I una setmana abans de la campanya ens posem en contacte, venim al centre i el que fem és tota la promoció i la comunicació per arribar als estudiants, als professionals, perquè els hi arribi la informació i aquests dies tinguin temps i uns 20 minutets per poder participar a la campanya i venir a donar sang. Em dic Anna, estudio Ciències Biomèdiques, faig tercer i soc de Mataró. He vingut a donar sang ben aviat al matí per no trobar-me ningú i m'he trobat que em gravaven. Soc l'Anna, soc l'administrativa de les unitats mòbils. La meva feina consisteix a la recepció, visualització i comprovació de les dades personals i de l'històric dels donants habituals. Totes les col·lectes de donació de sang hi ha la figura del metge, que és la persona que se n'ocupa de veure si els donants estan en condicions per donar sang. Fem una revisió mèdica d'hemoglobina amb un aparell nou que no punxa, que això és un gran avantatge, la pressió arterial i la freqüència cardíaca. Et mira el nivell d'hemoglobina i de sucre per si pots donar sang i si estàs baixa, que a mi m'ha passat a vegades que no estava bé d'hemoglobina, doncs no et deixen. Em dic Sònia Muñoz, soc infermera de l'equip mòbil de Barcelona i bé, doncs, explicar-vos que en aquesta àrea d'infermeria el que fem és rebre el donant un cop passa per la doctora, per l'entrevista mèdica i llavors l'acomodem a la camilla, parlem una miqueta si han donat sang algun cop o és la primera vegada, si saben una miqueta de què va, se'ls explica i llavors realitzem la tècnica de la donació de sang. I ja està, i mentre xerres una miqueta, els cuides i estàs per ells, evitant que tinguin cap molèstia ni cap problema, llavors ja han acabat la donació, que són entre 5 i 10 minutets i ja està. Doncs crec que és una acció solidària i que tothom ho pot fer i que jo ho necessitaria si un dia em poso malalta necessitaria sang, doncs m'agradaria que n'hi hagués per mi per curar-me, igual amb els altres.